Hola, soc Carles Sala, soc enginyer de telecomunicacions i durant els últims 4 anys també he sigut regidor a l'Ajuntament de Novelda, junt a Sílvia i Vicent. Hem fet moltes propostes de diferents temes i també hem controlat l'acció de l'equip de govern. Pense que hem de gestionar l'Ajuntament d'una manera més eficient. Per exemple, compartir serveis i infraestructures amb altres ajuntaments de la comarca, aprofitar la tecnologia per a simplificar la burocràcia o ser més sostenibles i reduir la factura energètica. Aquestes coses es permetrien estalviar i poder mantenir els serveis públics amb un nivell digne com mereixem. També hem d'impulsar altres polítiques importants per a Novelda, com l'economia o el medi ambient, amb incentius fiscals i ajudes per a les persones que més ho necessiten. Per tot això, participa en la candidatura de Compromís, perquè amb Sílvia d'alcaldessa, Novelda serà imparable.